finalment, agrair a tots els ponents que ens han acompanyat al llarg de la jornada i a vosaltres per la vostra atenció i les aportacions. Comentar-vos que els vídeos de la sessió, ja que hem tingut de streaming, estaran disponibles també per si els voleu consultar, difondre o el que sigui a partir del divendres al canal del CEGFE, Televisió. I sense més demora li passo la paraula a l'Oriol Amures, que és el secretari d'Igualtat, Ciutadania i Migracions de la Generalitat, i agrair-li per endavant doncs, que ens acompanyi en aquesta cloenda. Gràcies, Núria. En primer lloc, agrair molt a la Fundació Axar que hagi tingut l'amabilitat de convidar-me. És un agraïment personal, però l'agraïment important és per haver fet aquesta jornada. El nostre país entén que la protecció internacional no és només un gest de solidaritat humana, que també ho és, sinó sobretot és una obligació de país democràtic, i la mesura de la qualitat d'un país democràtic està en com protegeix els drets humans a dins de les seves fronteres, però també com es compromet a protegir els drets humans en el conjunt del món. I per tant, les causes que originen protecció internacional són moltes i diverses, i potser les que han sigut menys visibles i les que tenen en canvi un impacte tan qualitativament per la cruesa i per la duresa dels fets que es denuncien com per la quantitat també, són aquelles causes que tenen motiu de gènere. Per tant, que s'hagi fet aquesta jornada em sembla que és molt interessant i és molt important. Les dones, com a persones que són mereixedores de la protecció internacional, ens trobem amb moltes casuístiques molt esgarrifoses. No? Jo ara he estat a l'última taula, la veritat és que el nivell ha sigut boníssim i les intervencions han estat interessantíssimes, i per tant no puc afegir-hi res més al que ens han explicat les dues persones que jo he sentit, i l'altra que no l'he sentit, la Rosa, com que l'he sentit altres vegades, segur que també ha estat al mateix nivell, eh? I per tant no hi puc afegir res més. No? Però sí que trobem doncs de que molts conflictes violents, cosa que no és una novetat històrica, tampoc, però sí que s'expressa i es veu, i en aquest cas no podem al·legar desconeixement perquè és un fet visible, molts conflictes en origen utilitzen les dones com a botí de guerra, com a objectiu de guerra, com a eina de destrucció. Hi ha el cas, per exemple, de la minoria yazidita, que és una de les minories que en aquesta guerra de Síria doncs, es pretén exterminar-la, en la qual abans de la guerra era poques desenes de milers de persones conformaven aquesta minoria, molt incompresa, perquè a més tenen una pràctica religiosa, per motius religiosos, culturals, tingut una agressivitat del seu entorn històrica important, però vaja, ara en la guerra han decidit l'extermini. La forma d'extermini que han decidit és el segrest sistemàtic de les dones, l'ús com a esclaves sexuals, la seva violació i la seva aniquilació. I això ha passat en desenes de milers de persones en aquesta guerra. I estem parlant d'un col·lectiu que ara em fallarà la memòria, però que estava entre 50 i 80 mil persones la població, i que el nombre de víctimes com a objectiu de guerra, com a objectiu de dinem a destrossar i acabar amb aquesta gent, l'havia estat a l'atac a les dones. No? Clar, davant d'aquest panorama, els països que vulguin dir-se democràtics, els que vulguin dir-se democràtics, han d'estar compromesos en la protecció dels drets humans. I han de desenvolupar polítiques de protecció internacional, i si han de volcar i han de dir, escolti, és que això forma part de la nostra manera de ser, és més, això ens defineix com som. De fet, en tot el tema del refugi, jo diria que el gran dilema és què volem ser. No? Volem assemblar-nos al govern francès de després de la Guerra Civil, que va tenir els refugiats republicans en camps a la vora de la platja morint-se de miserables diarrees? O volem assemblar-nos a la República de Mèxic, a la República de Xile, a la República de Venezuela, que ens van salvar a milers de persones individualment, però també ens van salvar com a poble. No? Ens volem assemblar al govern espanyol, que té les taxes més altes de rebuig i les taxes més baixes de protecció internacional, que dels compromisos de reassentament i reubicació, que ja és una vergonya parlar d'això, perquè dintre de tot el tema refugi i amb els temes tan greus que hem parlat avui, la relocalització i el reassentament de refugiats, per exemple, des de Grècia o des de Líban, és la cosa més fàcil que hi ha. És el més senzill de tot. I que, a més, és el que permetria, a partir de la construcció de vies segures, acabar o treure'ls el negoci o reduir moltíssim el negoci de totes aquestes xarxes que o bé fan tràfic de persones o bé fan tràfic de persones i a més amb la finalitat d'explotació. No? Ens volem assemblar això?
o ens volem assemblar al govern del Canadà, que va dir el setembre de 2015, va dir el 28 de febrer de 2016 hauré acollit 25.000 persones. El dia 1 de març de 2016 n'havia acollit 28.000. I si avui entreu al web, jo hi vaig entrar ahir la nit per mirar una altra cosa, del govern del Canadà sobre refugi, en porten 35.000, de Síria només. Només de Síria. A qui ens volem assemblar? El govern de Catalunya vol assemblar-se al Canadà en aquesta matèria, en d'altres no, que hi fa molt fred, però en aquesta matèria ens volem assemblar amb això. Per tant, no estem satisfets de la protecció internacional que estem fent. Podem dir que hem fet un esforç, que en els darrers 8 mesos hem passat de tenir 28 persones protegides en programa internacional a Catalunya a tenir-ne 401 aquesta setmana i amb prou persones programades per arribar a 500 el proper mes. Però 500, que és veritat que és, no sé, 14 o 15 vegades més del que eren fa 8 mesos, és molt poquet en la dimensió d'aquest conflicte. És encara una implicació molt baixa. I és veritat que les competències de refugi són de l'Estat, i és veritat també, com se'ns demana, que això no és excusa per estar indiferents, sinó que hem de fer tot el que estigui a les nostres mans i més, no? I que per tant el primer que volem fer és ampliar la nostra capacitat de refugi i dir, escolti, estem disposats a refugi, a acollir molt més. I per tant el que hem fet és mobilitzar recursos propis de la Generalitat, d'aquestes 402 places que us deia, doncs un 52% de places les ha buscat la Generalitat, una part molt important, l'altra meitat les han buscat les pròpies entitats gestores, que fan una molt bona feina i nosaltres els ajudem a trobar. I hem ajudat a trobar fins a 800 places més, per tant podíem dir que aquesta nit podíem acollir 1.200 refugiats i a més estem treballant en la identificació de casos gràcies a que tenim una gran quantitat de voluntaris i de voluntàries catalanes i catalans que han fet molta feina en els països de trànsit, en aquest cas, i que ens han identificat molts casos de persones vulnerables i aquests casos sumen ja, jo diria que estem per damunt de les 300 persones que tenen alguna situació de vulnerabilitat especial i que les hem identificat en nom, cognoms, les hem entregat a l'Estat, algunes des de fa 5 mesos, hem anat insistint, hem dit com estan, hem dit quan els porteu, hem dit nosaltres estem disposats, els hospitals de Catalunya estan disposats a tractar aquestes persones perquè en molts casos són la vulnerabilitat és per motiu de salut, però n'hi ha diversos casos de vulnerabilitat, moltes dones entre elles, per cert, i que ens diuen que sí, que sí, que sí, bueno, allò que passa en Madrid, no? Allò que deia el Tarradellas, que tenen un raspall així de gros, que diuen sí, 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 claro, claro, lo entendemos, però de moment no arriben ni una d'aquestes persones que estem dient, però no n'hi ha prou perquè també en tenim moltes que han arribat de moltes maneres en aquí, no? I que per tant per aquestes també ens hem d'obrir i també hem d'ampliar la capacitat nostra acollidora, no? I això és el que volem fer. I per tant el que estem treballant en la perspectiva de 2017, o sigui, el 2016 ha estat sobretot de dir mirem d'aprofitar al màxim el programa estatal, mirem d'ampliar al màxim el programa estatal perquè és on hi ha diners i perquè és on hi ha un finançament europeu que arriba a través de l'Estat, no arriba directament a la Generalitat per fer aquesta feina i per tant és aprofitar-ho al màxim, mirem d'acollir el màxim de persones per aquesta via doncs sí, hem multiplicat per 15 o 16 en aquests 8 mesos, però no és suficient, no n'hi ha prou i per tant hem de continuar apretant aquesta via, evidentment si hi ha uns recursos de l'Estat no els podem desaprofitar, s'ha de continuar apretant aquesta via, però com que no és suficient, el 2017 el que hem de fer és obrir un programa propi. I si obrim un programa propi, que evidentment està pendent dels pressupostos, que no vol dir que si no hi ha pressupostos no ho fem, però la veritat és que és molt diferent fer les coses amb pressupostos que sense pressupostos, això suposo que tothom ho pot entendre, doncs si n'hi ha, que estic segur que n'hi hauran, doncs és un programa que el govern no vol fer sol. El govern no el vol fer sol, el vol fer amb els ajuntaments, el vol fer amb les entitats, però sobretot el vol fer amb la ciutadania. Perquè el que hem de fer quan una persona, hem treballat amb ella de la protecció internacional, hem de treballar amb ella perquè aquesta persona acabi esdevenint un ciutadà del nostre país igual en drets, igual en deures, i participant de la nostra societat, és construir uns vincles a la societat que aquesta persona no té. I com que no els té, podem fer un decret des de les institucions dient que els tingui,
però no és així que es construeixen els vincles, es construeixen amb la gent. I per tant demanarem en aquest projecte molta col·laboració ciutadana. I algú ho dirà, perquè en la nostra cultura política, quan demanes col·laboració ciutadana, es diu «Ah, defuges les teves responsabilitats». No, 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 no. El govern hi serà el primer, perquè li correspon, en té l'obligació i en té la voluntat. Però no construirem vincles de les persones amb la societat d'acollida que els permetran ser iguals en drets, iguals en deures i participant de la nostra societat, si no els ajudem a construir vincles on realment passa el procés d'acollida i integració, que és en la proximitat, que és en el veïnat, que és en el barri, que és en l'escola dels nens, que és en el centre de salut o, esperem que no calgui, però si cal, a la comissaria dels Mossos. És en aquí on es construeixen els vincles de les persones. I per tant, ja us avanço que aquest programa requerirà de la col·laboració ciutadana a gran escala. No em preocupa gens això, és el que menys em preocupa. Estic convençudíssim que la societat catalana té una actitud d'acollida, ho ha demostrat, ha estat capaç de fer una cosa extraordinària en el context europeu, com tenir la major transformació demogràfica que hi ha hagut al segle XXI a tota Europa, que l'hem tingut nosaltres, i l'hem viscut amb problemes, per descomptat. No vull fer una lectura cofoista, clar que tenim problemes, però ostres, amb una capacitat de convivència, amb un nivell de convivència, amb una opinió pública favorable a tots els temes de convivència, d'accés a drets bàsics, etc., que ja m'agradaria que aquesta opinió, aquesta situació fos compartida amb tota la resta de països europeus, perquè molt em temo que no és així. I per tant, amb totes les nostres dificultats, que les tenim i les hem tingut, i aquesta gran transformació demogràfica a més ha anat seguida d'una de les crisis econòmiques amb més efectes socials de tot el continent també, les dues coses ens han passat alhora, i tot i així hem sabut mantenir un nivell de convivència molt important. No? Per tant, crec i estic convençut de que Catalunya assumirà la seva responsabilitat en la protecció internacional, com així ho ha de fer, i quan ho faci, com que no ho fa sola i com que ho fa en un context global, crec que també està bé que s'especialitzin determinats temes en el context global. Evidentment, tu has d'oferir protecció internacional a les persones que te'l sol·liciten i hi tenen dret, i aquestes no les trien, són les que són. Però és veritat que també en crisis humanitàries, en un context més de llarga durada, més de llarga visibilitat, hi ha països que han fet certes especialitzacions quan es fa protecció internacional entre diversos països que tenen sentit. Per exemple, és un bon lloc Catalunya per fer protecció internacional en l'àmbit LGTBI? Jo crec que sí. Jo crec que és un lloc fantàstic per fer-ho. Crec que la nostra societat, que evidentment continua tenint discriminació per motiu d'orientació sexual i desigualtat per motiu d'orientació sexual, és de les societats que ha fet més passos endavant en aquesta matèria. I sobretot tenim uns actors civils que en aquesta matèria són molt capaços i molt potents. En un context de protecció internacional en el que Europa, suposem, algun dia digués «Escolta, anem a fer protecció internacional de forma conjunta davant determinades crisis humanitàries». Pot Catalunya tenir una certa especialització en aquest àmbit? Jo crec que sí. La pot Catalunya tenir una comprensió especial per la persecució de minories nacionals? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que la sensibilitat de Catalunya en aquesta matèria és molt alta. I hi ha minories nacionals que són perseguides i fins i tot exterminades o s'intenta exterminar en contextos de guerres com la que estem vivint ara a Síria. I els jesidites no són l'únic cas. Hi ha minories cristianes, hi ha minories de diferents tipus que estan patint aquesta persecució, els assiris, que estan patint aquesta persecució, en cas de països africans també. Pot Catalunya també especialitzar-se en una protecció internacional amb visió de gènere d'una forma especial? Jo crec que sí, jo crec que ho ha de fer. No perquè aquí siguem millors que els altres, que no ho som, sinó perquè, per exemple, tenim una policia que fa una feina que ens acaba d'explicar que, ostres, demostra una sensibilitat enorme i permet construir, per tant, protocols conjunts per oferir la protecció internacional també com una via d'assistència a les persones que són alliberades quan és desarticulada una xarxa, no? I perquè volem ser-ho. I perquè també hi ha una cosa que és molt interessant en política d'immigració en general i en protecció internacional en particular, que és que allò que tu fas en aquesta matèria et defineix molt qui ets. Si tu tens una especial sensibilitat amb aquests temes que acabo de mencionar,
sense menys tenir els altres que no he mencionat, perquè la persecució política, etc., totes són importants. Però si tu tens una certa sensibilitat en aquests temes, també estàs dient qui ets. En definitiva, la política de protecció internacional, a més de ser un gest de solidaritat i de ser un deure com a democràcia, com deia abans, també és un camí molt important per ser una democràcia millor. I per tant, com que nosaltres l'aspiració que tenim és tenir un país de la millor qualitat democràtica possible, el compromís en la protecció internacional ha de ser molt més gran del que ara o fins ara hem pogut o hem estat capaços de fer. Moltes gràcies.